La xarxa i Radio Televisió de Cardedeu posen en marxa OP Fest, el concurs musical de televisions locals. Després de 3 edicions amb objectiu Paqui, neix el Festival de Música per buscar la cançó de l'any. Es tracta d'un concurs de cançons originals en català que s'hi poden presentar tant solistes com grups musicals a partir de 16 anys i sense límit d'edat. Per fer-ho, els candidats s'hauran de presentar al càsting amb una composició i lletra original i aconseguir ser representants del seu territori. La televisió de Vandellòs, juntament amb 37 televisions locals, participaran en aquest gran projecte i cadascuna d'elles farà un càsting per escollir la cançó que els representarà. Un cop seleccionades, es farà una primera fase on s'escolliran els 14 representants que finalment participaran en una única gala televisada en directe, on s'escollirà la cançó de l'any que se celebrarà l'11 de gener de 2025. Per apuntar-se als càstings territorials, els candidats hauran d'omplir el formulari que s'habilitarà al web d'OPFest a partir del 2 de setembre i fins al 24 d'aquest mateix mes. Amb l'inscripció caldrà enviar un vídeo en condicions òptimes d'imatge i això, interpretant la cançó amb què es vol participar. Autèntics. Prepara't per OP Fest.